moment, Giri. Vale, va. Un trocedo. Va, terces dalt. Va, pinya, estiguem ferms, va. Mirem el nostre pilar. Més a l'altra banda, si vols suar, que jo faré foto. Terces dalt, tranquil·les, no hi ha problema. Vinga, forts, motxilles. Vinga, fina, Mari, vinga, va. Està perfecte. Vinga, va, motxilles, genoll. Quieta, Mari. Maco. Va al cap. Un peu. Dos peus, vinga, va. Carregar, l'aguantem. Vinga, està perfecte, vinga, l'aguantem bé. Paguem. Ja va, vinga, som-hi. Baixem. Atenta que me lo falta, que no te hombre.